Per què plorem? Ostres, quin final més trist. Segurament us esteu preguntant si ploro perquè la pel·lícula m'ha posat trist o si ploro perquè estic tallant ceba. Plorar és un mecanisme del nostre cos mitjançant el qual la glàndula lacrimal genera llàgrimes que vessen per fora dels ulls, a diferència de les llàgrimes basals que serveixen per protegir, nutrir i lubricar. Podem plorar en resposta a un estímul irritant o dolorós a la capa més externa de l'ull, generant llàgrimes reflexes. Aquest plor reflex té lloc quan les terminacions nervioses sensorials de la conjuntiva o la còrnia perceben alguna alteració, i això dona com a resultat una ràpida secreció de llàgrimes per netejar i neutralitzar la possible amenaça. En l'estimulació de la glàndula lacrimal intervenen el nervi facial o trigèmin i també nuclis del tronc de l'encèfal. El plor emocional o psíquic característic dels humans és el més complex i es pot generar per diferents motius. Deixant de banda els factors culturals, ja sigui per tristesa o per felicitat, la principal funció de les llàgrimes emocionals és despertar en els altres conductes prosocials, que inclouen ajuda, cooperació i solidaritat, entre d'altres. També podrien tenir una funció de recuperació emocional de l'individu mateix que sentiria un alleujament després de plorar. En tots els casos, els mecanismes neurobiològics que sustenten el plor emocional són complexos i no es coneixen completament. Hi intervenen un conjunt d'estructures cerebrals estretament connectades entre si, formant la xarxa autònoma central, que controla el sistema nerviós autònom i que inclou des d'estructures del cervell molt preservades, com el sistema límbic, passant pel diencèfal o el tronc de l'encèfal, fins a arribar a altres estructures més evolucionades, com són l'escorça cingulada anterior o l'escorça prefrontal medial. Els neurotransmissors claus són l'oxitocina, la vasopressina i els opioides endògens, que també intervenen en les respostes emocionals i també hi jugarien un paper important les hormones com la prolactina i la testosterona. Així que ja ho sabeu, no dubteu a plorar, sigui per eliminar cossos estranys i cuidar els vostres ulls, o per alleugerir les vostres emocions.